Benvinguts a aquesta 23a sessió web de la Generalitat de Catalunya. Donem la benvinguda. Avui és un dia una mica peculiar perquè hem passat un seguit de coses. El primer, anunciar-vos que no tenim internet, no hi ha connexió wifi, per tant, d'entrada ja tenim una primera dificultat. Sembla ser que hi ha una petita avaria en l'edifici. La segona cosa és anunciar-vos també que ens ha fallat i no podrem comptar amb la presència de Pau García Milà, que s'ha excusat a la seva assistència a última hora i que doncs, no hem tingut marge de maniobra per poder fer una substitució adequada a l'ocasió. Escolteu, fins aquí les males notícies, això són els estralls d'un pont de 3 dies, suposo. Bé, a partir d'aquí començarem la sessió. Sí que tenim, per altra banda, per això, en Pau Argelaguer, que és un estudiant de tercer d'ESO de Sabadell, i que ell, conjuntament amb uns altres companys de la seva promoció, doncs, seran els qui animaran el debat i ens faran la presentació de la sessió del vot. Ho coordinarà en Jaime Roca, que en coneixeu tots, i per tant tenim moltes ganes de sentir, doncs, sentir de primera mà què ens poden explicar aquests nanos que fan tercer d'ESO i que evidentment porten la digitalització ja incorporada en l'ADN, o almenys això és el que creiem, no? Però que sí que segur que poden enriquir el debat i ens poden aportar coses i reflexions que ens poden ajudar a tots a millorar. Per tant, sense més preàmbuls, voldria demanar als nostres convidats que s'incorporin aquí a la tassa, a la mesa, i començaríem la sessió. Moltes gràcies. Això de les sessions web que es muntaran en aquesta casa és un clàssic, ja és un històric. Sou molts els que acostumeu a venir aquí a sentir gent de tota mena amb diferents aproximacions a la societat de la informació i sabeu que el format acostuma a ser que ve algú i explica la seva veritat. En Jordi Graell sempre té aquesta facultat de reinventar coses i de buscar nous límits, i últimament sempre que vinc és per un format raro. L'última vegada que vaig venir era un format raro, no sé si és que vau venir aquell moment i ho vau recordar, però es tractava de traspassar un procés col·laboratiu que va haver-hi. Jo sempre acabo patint molt, i avui farem algo semblant, que és un experiment que tant de bo ens ha sortit bé, i amb la vostra ajuda segur que aquestes coses surten millor. A la meva dreta tinc el Jordi Cullell, d'EIOS, és de l'equip del projecte, és qui ve en nom del Pau García Milà, que no ha pogut venir perquè està a Londres, em sembla que està... Sí, de Londres, i EIOS representarà aquesta mirada d'EIOS. El motiu de convidar la gent d'EIOS, en concret el Pau García Milà, avui Jordi Cullell, és per com un grup de joves de 16 a 17 anys acaben impulsant una iniciativa basada en software de codi obert, col·laboració, i acaba sent una start-up, una iniciativa empresarial, capital risc, dimensió internacional. Per culpa d'aquesta dimensió internacional avui se'ns ha mogut l'agenda. I a la meva esquerra tenim dos... El joc era de Pau a Pau, ara farem un joc diferent. A la meva esquerra tenim el Pau i l'Aleix, dos estudiants de tercer d'ESO d'una escola de Sabadell i que estan començant a fer coses amb ordinadors i amb tecnologia. Tenen un blog i és allò que a vegades he caigut amb la trampa de dir-los són nadius digitals. I això és el que ens agradaria avui treure, estirar el fil aquest de l'agulla i parlant amb ells i parlant amb vosaltres. Hi ha micros per aquí i podeu entrar en la conversa en el moment que vulgueu. Voldríem tocar en primera persona què és això dels nadius digitals, què saben fer i què no saben fer, i probablement intentar també trencar algun tòpic. A vegades pressuposem que hi ha coses que ells arrai i poder no tant arrai, poder hi ha alguna cosa que també necessita
un desenvolupament i una aproximació. Jo presento. Porto la conversa, espero que hi participeu de la conversa, començarem a donar-los la veu en qualsevol moment, segons dels temes que anem tocant, porto diversos, segons dels temes que anem tocant us suggereix el més mínim dubte, comentari i puntualització, sisplau, afegiu-vos-hi. Tots vosaltres també teniu fills, també teniu experiències amb gent jove i també teniu la vostra lectura i la vostra veritat de què és el que està passant. Insisteixo, l'objectiu avui seria aquest. El jovent que puja, aquest jovent que serà ciutadà i des d'aquí des de l'administració se l'haurà d'atendre, amb quines idees preconcebudes arriba, amb quin ADN, com està arribant tot això. Bueno, si us sembla, Pau, Aleix, què esteu fent? Què és això que feu? Teniu un blog? No teniu un blog? Quina aproximació teniu amb la tecnologia? Bé, nosaltres des de tota la vida que ens ha agradat això... Tota la vida, vols dir... Sí, clar. Des de que hi ha... I bé, doncs, va sorgir un projecte, vaig començar un blog, després l'Aleix i l'Enric, que està perquè el públic s'hi van afegir, i bé, doncs... Està enregistrant-ho. Sí, també. I del blog? Hombre. No, i doncs la idea és aquesta, ara és un petit projecte, però per passar-ho bé i per anar agafant experiència. O sigui, és un blog que feu entre tres? Sí, bueno, cada un té una, com una mena de funció més dintre el blog, però sí, la idea és aquesta. I el blog es dedica? És un blog d'informàtica i l'objectiu principal és acostar, o sigui, posem els nostres coneixements sobre la taula, i la idea és que la gent pugui accedir a aquest coneixement i poder treure el màxim profit possible. Per exemple, Aleix, quin tipus de coses? Abans que ens vam estar parlant, posava l'exemple de com descarregar-te un vídeo de YouTube o com fer un podcast poder o coses d'aquestes? Sí, programes que et serveixin per solucionar problemes que puguis tenir o coses que vulguis fer amb l'ordinador. Teniu fans? Sí. Abans parlaves de mètriques, que us visiten... Mitjana de 150 usuaris únics cada dia. I si consideres que són classe 150, si fos la teva classe serien 30. Sí. Per arribar a 150 hi ha més gent. Sí. No, jo crec que tenim públic molt divers. Sí que tenim també la gent més propera a nosaltres, però últimament estem veient que hi ha gent que no coneixem de res i que s'hi està posant. I és això, al principi també tenim un grup a Facebook, i al principi el grup de Facebook era miràvem i si no era amic meu era amic seu. I ara estem veient que hi ha gent que s'hi uneix i no la coneixem. I... Ara som amics de l'Enric. No, l'Enric no té Facebook. No, doncs... sí, doncs això que cada vegada veiem que anem ampliant horitzons i és l'objectiu. Jordi, la vostra història ara és un ben diferent, però quan vau engegar havia un grup de 4 persones que tenien també... Ara teniu 15 anys ara? Bueno, 14, no? Ho has de preguntar a algú? No, l'Enric, 13. 13-14 anys. Vosaltres vam engegar el projecte... 16-17. Sí. Tot i que la història podria ser paral·lela una mica a la seva, en el sentit que iOS no és més que un resultat d'una de les coses que feien mentre estaven fent altres coses. És a dir, abans d'iOS va haver-hi Pam Tomàquet, que com el nom diu era una pàgina per fer webs, va haver-hi una cosa que era semblant al Twitter, de fet, vam tenir una proposta de Twitter per unir-nos a l'equip de Twitter de desenvolupar-ho, vam dir que no, perquè... No ho veiem. No, vam dir, veiem més iOS i mira, però bueno, coses que passen. Però eren altres coses i iOS no deixava de ser un recurs més dintre de tot això. Què passava? Passava que van començar sobretot el Pau i el Marc, el Pau i el Marc vivien a Olesa, dues puntes del poble, cada una a una punta, el Pau vivia més cap a les afores, el Marc vivia al centre, i tenien les webs, totes aquestes històries, perquè a més, per guanyar-se uns diners, feien webs per la gent.
D'acord, cosa que fa uns anys ara potser tot és molt més senzill i la gent tothom es pot fer una web amb un blog, fa uns anys era molt fàcil. De quan és parlant? Estem parlant del 2003, 2002... Era una, per internet era, han passat canviant molt les coses per internet. Facebook 2002, no, no sabíem què era. El web 2.0 era com... Cloud Computing era un concepte que encara... Ara tothom sí, Cloud Computing, i tothom... S'omple molt la boca, però fa 3 anys que existeix el concepte 4. Per tant, les coses eren diferents. Total, que havien una cada punta del poble i tenia una necessitat que era el Pau es deixava coses, el Pau anava a casa del Marc i es deixava els arxius perquè no es posava el pendrive, se'ls deixava a casa, havia de tornar, mitja hora anar, mitja hora tornar. Tenien un problema. Què van dir? Van dir, ostres, fem un lloc per deixar, per poder deixar les coses. I així va començar, llavors ells sabien HTML, sabien PHP i van pensar un lloc on deixar els seus arxius i les seves coses a internet. És a dir, era una necessitat. Era per no tenir que anar cada dia a casa? No, per no deixar-s'ho, perquè si el Pau anava a casa del Marc, no es deixava res a casa seva, ho deixava tot allà a internet, van dir, deixem a internet, i ho agafem i ho tornem a... I quan anem a casa del Marc, ho deixem i treballem i tornem a guardar. I així ho tenim tot sempre un lloc que podem accedir des de casa teva, des de casa meva o des de Barcelona. Bàsicament, era una necessitat, no van tenir una idea i van dir, hola, anem i ens hem inventat això i ens farem rics amb això. No, perquè iOS era una cosa més. El que va passar va ser que després, quan ho van alliberar, van dir pues que ens agrada, ha quedat bé, no? No s'aguantava per enlloc, si no ho miréssim, però ha quedat bé, perquè ells havia quedat bé. I era l'iOS 0.9, van dir, doncs ho alliberarem i que la gent se'n pugui aprofitar. I aquí va ser quan van tenir una mica la sorpresa. Què vol dir, alliberarem? Alliberar vol dir agafar el programa, el codi, i deixar-lo a internet perquè altra gent se'n pugui beneficiar. I aquest potser va ser l'encert més gran que vam tenir i el que ha fet que estiguem on estiguem. S'ha de dir que, com tot procés, o sigui, això és una cosa també, està bé perquè és de la Generalitat, suposo que alguns seran funcionaris, i és, molts cops es diuen els funcionaris no poden fer res i estan col·locats i no han d'avançar. Us encoratjo també que si teniu idees les tireu endavant, això ho volia dir, que és important perquè... Jo ho fan, eh? Us que em passin més encara, i que trenquin tòpics i que no triqui més això dels funcionaris que no fan res, que ja estan col·locats, que crec que... Però això és un jardí, ara... No, tenen molt a dir, no, però ho volia dir, he pensat, ho has de dir, i ja ho he dit. Res, una línia. Total, on anava, mira, que ho van alliberar i va sortir una revista que es deia OSC News, era una pàgina web americana, va haver-hi 200 comentaris, 198 dolents i 2 de bons, que eren el Pau i el Marc, que es defensaven ells mateixos. I aquí ve el missatge, és a dir, darrere l'anècdota aquesta que tothom va dir que era inútil, era l'any 2005, esteu bojos, és inútil, no sé cap on aneu, no sé què voleu fer, què esteu fent, no té futur. Ells van continuar fent-ho perquè els anava bé, o sigui, ho havien creat, però els anava bé, i ells ho van continuar perquè els anava bé. I quan anaven continuant, van veure que hi havia un noi d'Alemanya que també anava bé, un noi d'Anglaterra, dos persones d'Amèrica i dos grecs que els anaven bé. I això va ser el que va fer que l'equip es comencés a créixer, és a dir, va ser el principi d'iOS. O sigui, la idea que hi ha darrere és que potser no, al començar no van anar a fer una cosa com per fer-se rics, per fer-se famosos, per fer-se... Però ja em feia coses que no entenc. Tu agafes i dius, jo allibero el codi. Sí. On te l'alliberes? Perquè jo a la meva pàgina web publico el meu codi i el grec aquest no se n'entera. On te l'alliberes? La gràcia no era el lloc, sinó que van tenir la sort de que van sortir a llocs a mitjans d'internet, el que deia d'OS News, per exemple, que és una pàgina web. Van tenir la sort que allà els hi van publicar el codi, els hi van publicar el que havien tret. Llavors, això és un relacional que existia. I aquest relacional com ho van teixir? Eren els llocs que ells visitaven, que ells llegien? Sí, eren els llocs que llegien i ho van enviar i els van publicar. Després els van despublicar, però això és una de les úniques notícies que han tret perquè no... Eren, al final van dir, vale, potser sí que tothom qui està votant un negatiu i no li agrada té raó i ho van treure, però allà hi era. Per tant, va ser el principi, és a dir, per molt bo, per molt dolent que fos, i a partir d'aquí, com que era un concepte nou, també es va anar com parlant pels fòrums, i això va ser una mica l'espurna que va fer encendre el que va venir tot. Tot en anglès? Tot en anglès, sobretot a la base de ser anglès. Tot en anglès? No. No, el blog no, però les fonts de les que us alimenteu, el que llegiu, com feu per estar al dia? Desgraciadament ha de ser tot en anglès i poc a la nostra llengua. I un dels objectius del blog és que tota la idea sigui a la llengua vehicular, que sigui el català. Sí, sí, tu t'expresses en català, però dir, els circuits on t'apreneu, esteu en contacte amb gent d'altres països, parleu amb altres... Bé, bàsicament els fòrums d'això que estem
resta de l'estat espanyol i Llatinoamèrica, perquè per proximitat d'idioma, bàsicament. Nosaltres sempre ha sigut tot en anglès, però bàsicament és una qüestió molt funcional de... Estem parlant d'internet, internet no té fronteres, és a dir, quan tu et connectes a una pàgina no saps si et connectes a... que si la pàgina està allotjada a Madrid, està allotjada als Estats Units o està allotjada a Tanzània. Per tant, quan parles amb algú, no saps, la persona que et veurà pot venir de tot arreu. Si no mires les estadístiques de la teva web, segur que et sorprendràs i veuràs que hi ha gent de tot el món. L'internet és global, i si vols ser global, has d'estar en anglès. Estar en anglès no vol dir prescindir del català, és a dir, si aneu a la pàgina d'iOS estarà en català, castellà i anglès. I si mireu les traduccions d'iOS quan aneu a canviar l'idioma, el primer idioma que tenim és el català, perquè som catalans, no tenim cap problema i ho posem allà. Però sí que ha d'estar en anglès, perquè quan jo parlo amb un noi d'Iran, o quan parlo amb un noi d'Israel, o quan parlo amb un noi de Sud-àfrica, parlem amb anglès. I alguns tenen un anglès dolentíssim, però saben que si volen parlar amb mi, o parlen amb anglès, o aprenen francès que parlo, o català i castellà, o... I com que no parlen res d'això, prefereixen parlar malament en anglès. És a dir, l'anglès volem que no és l'idioma vehicular actualment a internet, i és bastant un requisit si volem poder-nos expandir i poder interactuar amb tot el món. Jo crec que és una cosa bastant clara. Hi ha una cosa que m'interessa molt també sempre, que és la dieta d'informació. És a dir, no sé si calcular-ho en hores, però intentem en hores, a veure què surt. Quantes hores de treball previ, de lectura, d'estudi, demana cada cosa que comparteixes amb els altres? Quan tu agafes i publiques, quan vosaltres publiqueu a l'Eix qualsevol cosa que sabeu fer i que compartiu amb la resta, al darrere, quanta rasca hi ha? És pim-pam-pum? No. Curro o com baixa? És buscar informació a diferents llocs, informar-nos en bé, fins que tenim clara la idea del que volem parlar i ja està. Llavors ho fiquem al blog. Però depenent del que sigui, pot ser o dues hores o mitja hora. I com va això? Decidiu un tema, us ho parleu, teniu una programació, cada dilluns traureu un post, cada quan bufa el vent o com va? Sí, bueno, està com una mica ordenat el que publiquem cada dia. Cada dia? Planificat. Sí, és a dir, cada dia tenim un post nou i tenim allò un calendari o l'outlook, així senzillet. I la idea, o sigui, ara per fer-te una idea, ja tenim planificat el que publicarem demà, la setmana que ve, aquí 3 setmanes, saps? I el que, o sigui, normalment el que fem entre els tres és dir, tenim una idea? Doncs, vam, això pot ser interessant pel blog, doncs, espera't, ho publiquem, saps? I això que deia sobre la preparació prèvia, molt d'acord amb el que ha dit ell, però a més també tirem molt d'experiència personal, saps? O sigui, tenim experiència personal i després la contrastem amb informació externa. I vosaltres, quan vau agafar això de iOS i va passar a ser una cosa de dos que comparteixen en un espai i comença a ser un projecte col·laboratiu, comença a arribar a col·laboració externa de tercers. Com és el procés de... Com és organitzar-te amb gent que no coneixes? Hi ha una gestió del projecte, és a dir, estem parlant, pels que no sapigueu, és programari lliure. D'acord? Programari lliure vol dir que el codi, el cor del programa, el pot agafar tothom i el pot modificar com ell vulgui, amb l'única condició que després el torni a posar a internet a disposició de tothom. Perquè ens fem una idea, quan comprem el Microsoft Word, que és un programari tancat, no faig servir Word, faig servir OpenOffice, però no LibreOffice. Però quan tenim el Word, és una cosa que tenim un arxiu que l'apretem i se'ns instal·la sols. I ja està, no tenim cap més opció de fer-hi res. Imaginem-nos que poguéssim entrar dintre el codi, les lletres, el text que conforma com està fet el Microsoft Word i poguéssim canviar coses. Això seria si fos programari lliure. D'acord, amb iOS pots agafar-ho i canviar-ho tot com tu vulguis, tot per dintre, tot el que tu vulguis, pots posar-hi més coses, treure-hi coses i alliberar-ho. Això és important explicar-ho per entendre el que em preguntaves, que és com ens organitzem una miqueta. El que seria el cor, el nucli, sí que l'intentem portar sempre nosaltres. I el que fa la gent, sí que ens ho envia, mirem com és, ho pengem a una web on tenim totes les coses que fa la gent, i si realment creiem que es pot aprofitar,
sí que ho incorporem al programa. Paral·lelament tenim comunitats de gent que desenvolupa, treballa, tradueix i fa conferències per a ells a 64 països, i amb aquests sí que ens organitzem, tenim un líder per cada comunitat. Aquest líder és el que parla amb els altres líders i amb nosaltres, concretament amb mi. D'acord? I d'aquesta manera és com ens busquem la transversalitat aquesta de saber el que vol fer cada país, com li van les coses, si necessita alguna ajuda i què fan. I a partir d'aquí ho ajuntem tot, es donen idees entre ells i fan des de conferències, fan una mica de tot per tot el món. Per intentar buscar el símil, és com si ara un noi de tercer d'ESO de França els demanés permís per fer el blog però en francès. Sí. I arribés un punt que en lloc de ser el francès còpia del català, el francès comencés a generar continguts propis i ells es traduïssin al català i comencessin a fer... De fet, a ells va passar una cosa semblant, no un francès, però sinó un alemany, i feia tercer d'ESO, sí que feia tercer d'ESO, quart d'ESO. És a dir, va arribar un punt, per exemple, que l'IOS es feia des d'Olesa de Montserrat, però des d'Alemanya, l'ARS, va començar a desenvolupar molt fort IOS. Si mireu per internet, l'IOS 1.8.7 es diu IOS l'ARS, perquè va ser l'ARS el que des d'Alemanya va portar, com si diguéssim, el comandament del desenvolupament. I arribaven a situacions que s'havia d'alliberar això, hi havia periodistes del país esperant que ho alliberessin, i vam haver de trucar als pares del l'ARS perquè l'ARS no es connectava. Era a les 10 de la nit i l'Ars no es connectava. Vam parlar amb el seu pare i l'Ars estava castigat. I no podia connectar a internet. Teníem un senyor del país trucant-nos de Itxitxa que l'alliberaria i sí, no? I nosaltres ja, però no podemos. I vam haver de convèncer el seu pare perquè així es connectava. És a dir, la transversalitat aquesta, i és l'exemple que donaves tu. És a dir, el projecte comença a Olesa, però aquí es va anar fent gran i teníem gent a Alemanya que feia anar desenvolupant coses i anar fent coses, i el que feia els paquets doncs era l'ARS, i els paquets vol dir que ho ajuntava tot per després posar a internet perquè la gent s'ho descarregués, i d'aquí una miqueta tota la història aquesta, que és veritat que una cosa va començar aquí, es pot anar fent gran i has de també buscar aquestes relacions i quan passa coses surrealistes com aquestes. Que estiguin a l'ARS. Sí, que les tinguin l'ARS i que no les pugui alliberar. I són coses que passen i que mira, t'has de... I amb el Lars, quan tot aquest projecte ja estava a aquestes alçades del partit, us coneixíeu físicament? Amb el Lars ens vam conèixer més tard. Ens coneixíem per Skype, per chat, però ell va venir aquí quan tenia 17 anys. Sí que ha vingut aquí dos o tres cops, algun estiu... Això és... Ell va al seu pare i li diu, papa, hauria d'anar un moment a Espanya. Sí, això és... Estem en un tema... No, perquè primer quan vam parlar amb el seu pare li vam explicar qui era, el seu pare per sort parlava bé l'anglès, treballava a Airbus, llavors tenia uns coneixements per un cantó d'informàtica i això, doncs l'anglès també es va informar, li vam explicar que no estem enganyant el seu fill, no estem fent de l'anglès, no és una dofina, també som joves, ell ho va entendre i al final el seu pare ja com col·labora també amb el projecte i li agrada. O sigui, és veritat que va ser difícil al principi el fet aquest de dir-li hola, truco des d'Espanya, a més Espanya, Alemanya, Espanya, ens tenen com mal vistos, diria. Espanya, Turquia... Sí, la Grècia, els pics, els porcs que diuen. Doncs vam intentar convèncer-li, vam poder convèncer al final, però sí que és veritat que al principi l'Ars era que s'havia d'escapar, a més perquè per anar a l'ordinador havia de passar per davant dels seus pares, i això ho explica ell, tenia travesses nocturnes a fer per anar a l'ordinador i provar-se a programar tota la nit. O sigui, va haver-hi malentesos en aquest sentit, sí, amb els pares. Sempre costa que els pares t'entenguin, no? Quan estàs boig, te'n vols anar... Et suggereixo que no feu cap comentari, els vostres pares estan a la sala. Sí, és això. A mi el que m'interessa molt, però, és aquesta... És com un repte, eh? El que havíem parlat una miqueta abans. És com un repte de... A mi sembla que internet obre la capacitat de col·laborar i de relacionar-se amb terceres persones amb independència de lo proper físicament que estiguis. I això és un camí que encara no ho heu explorat. I jo m'atreviria a dir que a vegades la majoria de nosaltres donem per suposat que el jovent ja sap fer coses i ja vol fer coses i ja pot fer coses i no ho tinc tan clar que això sigui així. A vegades hem magnificat això dels nadius digitals, i no sé com ho veieu vosaltres, però a vegades ens ha semblat com si nosaltres, la gent més gran, tinguéssim problemes per adaptar i per entendre el fet digital, i que el jovent que puja això ja ho té incorporat de sèrie. I sospito que el jovent que en ve, el que porta incorporat de sèrie és ser hàbil fent anar màquines,
però no tinc clar que siguin hàbils treballant amb equip, col·laborant, organitzant tasques, etc. Jo diria que si no hi ha algun estímul, això per defecte no passa. Vosaltres no ho heu necessitat i no passa. És mentida que per defecte les xarxes ja siguin internacionals i les coses ja arribin, sinó que no ha fet falta, no ha passat. I aquí va fer falta o va ser atzar o com va anar? Dues coses, el que deies de les digitals, també hem de posar la línia de què vol dir ser digital, perquè el meu germà no hi és, no ho sentirà, però és nadiu digital, sap fer servir... Quina edat té? Té 20 anys, sap fer servir el semblava per internet, sap fer servir ofimàtica, sap fer servir el chat, el Facebook, els Facebook i els Messenger, això és nadiu digital. On és la línia, el que és nadiu digital i el que no és nadiu digital? És a dir, per mi, per mi nadiu digital el que marca no és l'edat de naixement, sinó com d'habitual és per tu fer servir el digital per resoldre problemes. Clar, també. Per resoldre problemes de diferent natura. Clar, és el que dic, hauríem de marcar quins problemes de saber resoldre en aquest sentit, a quins coneixements considerem, no? Perquè molts cops sí que es diu que tots els joves s'han fet servir l'ordinador, però ens posaríem les mans al cap si ens poséssim a mirar què s'han fet servir de l'ordinador. Són nadius digitals, sí, però que molts cops es sobrevalora, jo crec, aquesta paraula, que ens agrada molt omplir-nos la boca amb nadius digitals i en el seu cas sí, perquè són capaços de tirar endavant una web, un blog, s'han tingut muntar coses, saben explicar, tenen un interès, busquen, s'han fet servir, estan mirant el blog, s'han fet servir moltes coses d'internet, però si anéssim als instituts així ens sorprendríem molt del nivell de què vol dir nadiu digital. Vale, saben el que és l'ordinador, obrir l'Explorer o el Firefox, i saben què és el Firefox, i obrir el Messenger. I Facebook. I el Marcel Facebook va dintre del navegador, però vull dir que sí, però que és molt limitat. Que potser sí que hauríem de plantejar, ostres, què vol dir nadiu digital i fins on volem que arribin les competències o les coses que han de voler saber resoldre amb l'ordinador. Jo, el dia que els vaig conèixer, em va semblar, Pau, que estaves molt orgullós de saber programar. Sí. I et semblava que hi ha dos tipus de persones, els que saben programar i els que no saben programar. Bé, és un plus, és un plus. Tu quan navegues per internet, jo de vegades m'entretinc amb mi, és una cosa molt friqui, a mirar els codis fonts de les pàgines. I clar, si és una... T'ho confio. Sí. Però també heu construït en base a l'atribut de saber programar. Sí, hi havia una mica de tot, és a dir, no tothom sap programar igual. És a dir, iOS, el Marc no sap programar, no, sap molt poc i ho va dissenyar tot i va ser una de les coses que ha fet que iOS tingui èxit, o sigui, aquest format que té d'escriptori. I això va fer una persona que no sap programar i sap moltes altres coses en ordinador, sap dissenyar, sap dibuixar. El Pau sabia programar i ja no programa, perquè li van prohibir una persona d'allòs. Perquè no programava massa bé. No era massa segur que ell... O sigui, un programa... El Pau sabrà, pots programar, que el programa és que on pots escriure, però pots escriure bé o pots escriure que no s'entengui. Doncs el Pau programava, que era poc segur i el que ell feia era molt fàcil que hi entrés algun hacker i així. Per tant, quan va entrar el José Carlos, que era aquest que mirava codis font i després tenia problemes amb la justícia i aquestes coses, per mirar què passava amb el codi font, doncs, no, això és veritat. Va entrar i li va dir, Pau, jo entro a canvi que tu no programis més. I d'aquí va... I el Pau, llavors, podem dir que sap programar, però tampoc sap programar fins a nivell superalt. Programar és important, està clar, i més si vols fer coses en internet, és la... Per un cantó és la base, no hi ha pàgina web si ningú no la programa. Però que també fan falta moltes més cartes per poder jugar aquest joc, està clar també, jo crec. Que no tot és programar. El destí és codi lliure? Vull dir, els materials tenen que estar lliures a la xarxa? Sí. Has sentit parlar de la llei Sinde? Bastant, bastant. Doncs, segons compte, tancaran la web, eh? No, en absolut. Tot els anàlisis que fem, tot el programari que ensenyem a fer servir, tot, intentem que si no programari lliure, almenys, com a mínim, software gratuït, que és molt diferent,
però és com és una és el mínim, no? Clar, que, si no, ja, sí que podríem dir, mira, escolta, fem servir el Word, no sé què, i típic comentari, escolta'm, i jo d'on trec el Word? Si jo li poso l'enllaç a la botiga oficial de Microsoft, em dirà, molt bé, els 300 euros els pagaràs tu. I clar, em dirà, posa'm un enllaç a una pàgina web així per poder-me descarregar. I no pot ser això. Les imatges també són vostres? Sí, sí, tot és contingut propi. No, això... també entra dintre no, la llengua. Sigui... No, però o sigui, publiquem tot amb... Si agafem coses, o sigui, estem basats en WordPress, que és programa lliure, sí, sí. I tot ho publicam sense Creative Commons, per tant, si tu, mentre en citis, mentre citis la nostra font, pots fer el que vulguis amb el contingut que produïm vosaltres, i creiem que això és el futur. Tu, a veure, ells ara tenen una web de consells pràctics per gent que té dubtes en temes de tecnologia, de com es baixa una pel·lícula, de com es fa no sé què, de com es configura no sé quantos. Ara imagina't que a vegades l'atzar fa aquestes jugades, imagina't que això esdevé popular i mira, internet fàcil, i que fàcil que ve i que bé ho expliquen i que macos que són i no sé quantes coses més. I comencen a fer gràcia i passen de 150 visites, de 1.500, de 1.500, de 3.500, perquè a vegades no hi ha cap pla darrere d'aquestes coses, passen i ja està. Sí, sí. Llavors arriba un moment en què, en lloc de ser una afició de tres joves, té pinta de projecte. Sí. A vosaltres, quan això va tenir pinta de projecte, quin tipus de crisi es va comportar? Vale. Hi ha diversos fons. El primer és no perdre el cap. El segon és ser conscient de que tu sol... No perds el cap? No, perquè pots dir, ah, sol que... Això ho compta com es fa? Com es fa? No, a conferències el 2007 i així, que la gent presentava amb un banner de la d'esquerra que posava Yahoo, compra'm, i coses així. Això és perdre el cap, no pots ser alguna cosa pensant, perquè comença a anar bé que et compri Yahoo, que et compri Google o que et compri algú. I això jo ho he vist des de projectes presentats en llocs més o menys seriosos. Però si et compres Yahoo és per tremolar, eh? Ara sí, el 2007 era millor, eh? Efectivament, no estic completament d'acord. No, és no perdre el cap i segon ser conscient de que tu has fet coses, però en el fons no ets ningú. No ets ningú vol dir que si passes de ser un projecte a ser una empresa, hi ha tota una sèrie de requeriments que vam haver de complir i que per la nostra edat, per la nostra experiència, ens costava arribar-hi. I que vam buscar algú que ens ajudés a fer tot això, és a dir, a iOS sí que som tots joves, però hi ha dues figures actualment que són adultes i que són les adultes, que són molt grans, més grans, molt grans tant. Ah, defineix-ho. Estic liant ja això, eh? Entreixo molt això. No, i molt grans. Malament, que tenen entre 45 i 50 anys, que són joves tirant cap a dalt, que tenim. Ja, estic en sol. Marxarà el públic. Jo tinc 44 i estic salvat. M'estic en sol. Ha dit 45. És que ho sabia llavors, dic que el salvo. Si no, el que són... Què va passar? Va passar que vam veure que érem joves, que començaven a arribar coses, arriben empreses de fora, i veus que és una empresa i que ja va bé, el projecte canvia el xip, és a dir, que era un divertimento, ara passa a ser amb el que tu et guanyes la vida. Ja li aneu al registre, no? Aneu a votar? Clar, anem a buscar 3.600 euros per constituir una empresa. Busques per internet com es fa una factura, busques per internet, això passa al principi, busques per internet com es fa la factura, busques per internet el que has de pagar, vas a un gestor que et diuen els teus pares per intentar fer el paperam, perquè tu... Quan aneu al notari a registrar l'empresa i pagueu 3.600 euros, per fer una aquí la gent gran aquesta que deies encara no havia vingut. Eh? Encara no, però estava a punt, això ja... Va venir just aquell mateix, molt poc després, va arribar el Paul Wattin, que és una persona que havia fet... D'on és? Us ho explico. És una persona que és francesa, havia... Va arribar a través d'allò de casualitats, d'un que coneix algun que diu, hi ha alguna persona que ha vingut de França que havia creat una cosa que feia Isinet l'any 96, Isinet era... Sí, ja estem en el món presencial, això és aquí a Barcelona. Sí, sí, sí. L'any 96 el Pol, us explico la història perquè veieu que també venia del món d'internet i que també és una altra bona idea que li va sortir bé. L'any 96 va crear Isinet, que era una empresa que donava servei a les cartes.
internet a les cases, donava l'any 96. 96, internet, cases, eren conceptes que estaven una mica dissociats, perquè el 96 jo em sembla que em connectava per cafè internet, si ja arribava, que era una, algo de Barcelona que no internet, i ell, total, que es va fer d'hora amb això i va venir a Barcelona, i ens va dir, ostres, doncs m'agradaria ajudar-vos perquè tinc ganes de començar una altra cosa. I aquesta va ser la figura que vam agafar nosaltres com a persona que ens ajudava a posar com racionalitat, t'ajudava a fer un pla de negoci, t'ajudava a tirar endavant i a organitzar una mica aquestes peces que tenien sobre la taula. Ell agafava i venia a Olesa de Montserrat? Sí, al principi sí, llavors ja vam venir a Barcelona. I ell feia això, sí, venia dos dies a la setmana i de fet ha estat venint dos dies a la setmana fins fa dos mesos, que ha vingut ara, ja tenim un CEO que es diu, nou, que ve els cinc dies a la setmana. A Olesa? No, ara ja estem a Barcelona. Ara ja ve aquí, ara tenim una altra persona, el Michel, que també ha tingut una experiència com a director general d'un gran banc espanyol i ha dit, ja havia acabat aquesta etapa, vull fer una cosa més diferent, i ara el tenim amb nosaltres, que és també el que ens està orientant com a fer tot aquest creixement exponencial. El que vull dir és que és molt difícil, sento un 18 anys, 19, 20, 21, el que tingui el cap centrat i els coneixements per tirar endavant una cosa. O sigui, sempre has de ser conscient de les teves limitacions i més quan fas projectes de qualsevol tipus. Si mires a Google, Google si és una empresa jove i el que vulguis, però els dos creadors no van sigut ells els que han tirat endavant l'empresa fins on està. Ara tenim un l'Eric Smith, que és una persona també de 40-50 anys, que és molt gran, sí. Molt gran, que és el que, no, però té un bagatge darrere que és el que ha tirat endavant l'empresa Google. I ara que ja, ells ja han tingut els seus coneixements, han estudiat, ara és quan ell, l'Eric Smith, ha passat un segon pla i els dos fundadors, que tenen 20 i tants anys, són els que han agafat el timó de l'empresa. O sigui, la cosa és que no, tampoc va inventar res, però és una cosa que crec que és necessària perquè un projecte sí que tenim endavant. El fet de ser molt conscient de qui ets, on ets i què saps, i a partir d'aquí anar treballant. Com us imagineu el vostre blog? Ara tampoc us heu d'estressar, eh? Tranquils, és un espai per divertir-se, acceptem-ho ja, no sereu rics, no ens emborratxéssim de tonteria, però teniu un blog, us fa il·lusió, li dediqueu molt d'esforç i molt de temps, escriviu un cop al dia i teniu somnis o desitjos o ambicions, o com si ho tinguéssiu que projectar a un any vista o a sis mesos vista, que visualitzeu. Visualitzeu que sou 3 i sereu 6, visualitzeu que sou 3 i sereu 2. S'estic. És broma. No, que... bueno, si ho fem és perquè ens agrada, principalment, i creiem que en el blog és una forma d'expressar-nos i que ho vegi altra gent, i si tira endavant, doncs millor, millor. I si ens quedem com estem ara, doncs no passa res. Bé, que nosaltres no... O sigui, mira, si ara és el que estic tuant, si ara el blog, mira, ens ve Google, ens compra, mira. Tranquil, bé, no ho deixis. Ha sonat la campana. Això ho porta gent gran. Bé, però és una cosa totalment passional que fem per divertir-nos. Si podem ajudar algú, doncs fantàstic. No, però jo no em refereixo tant a guanyar i a vendre i aquestes coses que són a vegades, sinó de creixement de projecte. No, home. Si teniu previst obrir seccions noves, si teniu previst obrir idiomes, o si teniu previst... No, no passa res. Ara no. Ara estem esperant que... O sigui, estem treballant en el projecte, estem fent-lo tirar endavant. Si us fa una setmana ja vam fer un salt important, vam estrenar un domini nou, .cat, vam renovar tot, vam redissenyar-lo tot el blog, i bé, és un creixement petit, però anirem a intentar-lo fer escalonat, però que cada cop vagi més el tema. Fins al dia que ens encansem, que l'Enric o l'Aleix diguin bé que me'n vaig, Pau, me n'he cansat. O tu. Bueno, jo espero no cansar-me'n. Sí, també. Sí, no? No. Doncs fins aquest dia treballarem i intentarem anar creixent al màxim. Què us agradaria estudiar? A mi informàtica. Per si algú no ho havia suposat. I tu, Aleix? No, jo no informàtica, però periodisme.
més relacionat amb el tema. Què hem estudiat? Ja tot. Jo sí, i he estudiat el que el Pau i el Marc van estudiar. Sí, dues carreres i ells, ens juntem amb una mitjana i l'empresa s'ha de ben parada. No, però... Tu dues carreres i cap són dues carreres per tres. Tenim altres que sí, hem comptat i més o menys sortim. No, sí que és veritat, el de l'educació és un tema que és important, és a dir, per circumstàncies el Pau i el Marc no van estudiar perquè quan l'empresa van dir que va fer aquest pas de projecte d'empresa, estava a la universitat, hi ha unes condicions quasi selectives, tot d'històries que van fer que ells no... Què estaven fent informàtica? El Pau informàtica i el Marc feia alguna cosa de disseny, un mòdul de disseny. Llavors per tot això, però sí que no van acabar, però sí que és veritat que el Pau ha fet un MBA per... amb SAD ara, el Marc ha fet un altre màster, és a dir, que al final la formació és clau, que queda molt això, queda molt alternatiu dir si no estudio i treu l'empresa endavant, però al final és el que té els coneixements, al final veus que calen, veus que et trobes en situacions on has d'escollir un camí i dius, vale, amb què em baso, amb res, molt bé, cap on tiro, i acabes preguntant-li, ei, Pol, què fem-nos, saps? I tires cap un cantó cap a l'altre, i al final sí que l'educació ha resultat ser clau en aquest sentit. I una pregunta, vosaltres, tots els casos, sou persones que teníeu una inquietud i us heu buscat la vida, diguéssim, no? Heu començat amb una il·lusió, passió, visió, temps lliure, el que sigui, i heu anat fent una realitat. Com visualitzeu la relació amb l'administració? Perquè aquí la majoria treballen per l'administració i llavors aquí hi ha una relació. És a dir, per exemple, vosaltres ara sou estudiants de tercer d'ESO, aneu al col·legi, us fan formació, no? Us ensenyen temes de... Analògica, per cert. D'informàtica i coses d'aquestes. Llavors, aquí em mossegaré la llengua, però ho portaré bé. Però el que vull dir és, els professors ho saben que feu això? En bloc? Sí. Sí. Us mereix algun tipus de comentari o alguna cosa? Algun tipus d'ajuda? Alguns ens fan més cas, altres no. Això és normal. Sí. Normalment molt relacionat amb els seus coneixements. Perquè... No, clar, és a dir, hi ha... la gran majoria de professors no en tenen ni idea. I dels teus companys de classe? De què? En tenen idea? Si en tinguessin idea, Facebook no existiria. Pel simple fet de que Facebook com es guanya la vida? Amb les dades dels altres? Jo tinc a mig del Facebook 1.000 fotos. És a dir, a mi què m'interessa la foto d'aquella noia o d'aquell noi? Però el que vull dir és, els teus companys de curs tampoc en saben massa d'informàtica? No, no. Quanta gent sou a classe? 30. Sí, 30. I la majoria fa servir, que la majoria està a Facebook? Tots. Tots? Aquestes coses que abans estaven de moda amb la gent jove, no ho imaginava. Mira, fotolog i tal, ja han passat? Això ja ha passat a la història. Ja ha passat a la història. No, però per història... Faig el que puc. A vegades arribo tant. Fotolog ja mai, eh? 20 ha funcionat mai? 20 no. 20 no coneix ningú. 20 ha funcionat a tot Espanya, menys a Catalunya. Sí, sí, no. Bàsicament perquè quan havíem de traduir-ho... van decidir que era la prioritat i això ho hem parlat amb gent de 20 que diuen que va ser un error important el fet de no traduir-ho, es pensava que era anecdòtic, però bàsicament tot Espanya sí que és veritat que l'adolescència va servir 20. I això m'ho va comentar l'altre dia un amic meu, que va anar a un campionat d'atletisme allà a Oviedo, estaven tots amb ells, sí, a Oviedo, i dame tu 20, no sé què, i diu, Pau, què és el 20? Diu, o sigui, el fan servir, a tot Espanya fan servir el 20 i aquí no el fan servir.
Doncs sí, sí, és la clau que deia ella, a la traducció. No es van analitzar ells mateixos, eh? Sí. No estem descobrint les... Ja. La majoria fa servir Facebook. Fan servir Facebook per oci, per tal... Per tot. Notes que els teus amics facin servir la xarxa per fer els deures, per preparar els treballs de classe? Bé, ara comencem a integrar tema de llibre digital, deures d'internet, molt poc encara, i bé, el que es limita a internet entre la classe és, per exemple, tinc els apunts de no sé què, me'ls pot passar, té ara que els passo, però no va més. Sí, bé, la Wikipedia és... Home, ja comenceu a grandejar. Que semblaria que ja porteu molts anys fent servir els ordinadors i que el normal seria que un grup classe de 14 a 15 anys a l'ús de l'ordinador hauria d'anar... No és així. No, o sigui, sembla que jo ho vaig comentar l'altre dia, hi ha gent que és experta en Facebook, o sigui, i només en Facebook, perquè és l'únic que fan servir. Però en general, coneixements generals, comptats amb l'equip d'una mà. Costa molt aprendre a coordinar equips en virtual? Té el equips, seu grup. Feines, projectes... Sí. Com es fa per planificar un projecte, planificar tasques? Sí que costa, és com tenir una altra família. És a dir, sé que si obro el... Com es construeix autoritat, com es defineix lideratge? És això, primer t'explico el nostre cas, o sigui que això obro el xat, t'ho dic el xat perquè els tinc tots allà, el Gmail, el Hotmail, el Facebook, l'Skype, els tinc tots al mateix programa. Si ho obro jo, sí que hauria de començar a respondre a gent de tot el món que em demanaran coses, que m'enviaran mails, que si no els hi responc em diran ei, que et vaig enviar un mail ahir i no m'has dit res, ei, que al matí i a la tarda, i això és un punt, hi ha un lideratge, i tu ets el líder, i si ets el líder ets el que has de respondre a tothom. I saps que tens 15.000 persones darrere que voldran saber coses i que hauràs de gestionar. Per això també fem el de líders de comunitats, que serien com un líder de departament. La comunitat d'IOS ara quanta gent és? Són unes 17.000 persones, o sigui. 17.000 persones, 62 països? 64. 64 països, sí. I les capitanies generals, en base a com s'organitzen? Vale, és com una empresa, diríem. Tu tens... l'empresa que és IOS, perquè hi ha l'empresa IOS i el projecte IOS. L'empresa IOS estaria a dalt, jo soc el que coordino totes les comunitats, d'acord? Llavors, de mi em pengen els 64 departaments que tenim. 64 departaments que cada un té el seu líder, el seu cap de departament, que és el líder de comunitat. Comunitat pot ser... Un departament és un país? Més o menys. Sí, clar, de 64. Eh? Que coincideix, 64 països... Sí, no som un departament, no és un país, una comunitat, no, perquè Catalunya no és un país, o sí que, bueno... No, sí, és un país. Sí, que és un país, no, però... No, a l'Índia hi ha una comunitat, però a Espanya n'hi hauria dos o tres, no, el país pescarano, n'hi hauria dos. És a dir, no ho és exactament, però sí, més o menys, seria més per àmbit lingüístic, que també menteixo, que per àmbit territorial. Però sí. Però les àrees d'organització són amb paràmetres geogràfics culturals, no són d'equip de disseny, equip de producció, equip de... Hi ha una... Sí, hi ha... Tenim com dues línies. Una que és en paràmetres geogràfics, perquè és quan es fan les... Quan l'Oi de Japó o la comunitat de Venezuela va durant tot el mes de març i abril que aniran, com van l'any passat amb un autobús cada cap de setmana que van sota el país explicant què és IOS. Això és àmbit geogràfic, però quan volem traduir IOS hi ha una llista de traductors que són els que parlen entre ells com és millor traduir una cosa o a què es refereix o si inclourien alguna cosa. O quan parlem de desenvolupadors hi ha una llista de correu de desenvolupadors amb la qual cosa sí que s'adapta més al que dius tu. Els grups de treball acaben, hi ha un punt en què agraeixen la trobada presencial o... Nosaltres encara no l'hem feta, però sí que estem planejant fer-la perquè sí que hem rebut... Ja no dic els 17.000, sinó els de França, el que poden, es troben? Sí, a la que poden sí que es troben tots aquests. Els de França, els de la Índia, els de la Xina i els de Venezuela. Sí, a la que poden es troben perquè també fa aquí. És a dir, tu pots viure en un món superdigital, però tots necessitem el contacte, bueno, tots, o molta gent necessita el contacte amb la gent, d'acord?
el que potser els desenvolupadors no els hi cal tant, però sí que la gent d'iOS que diu que no és fric, o com som els desenvolupadors, que potser som més de viure a la banda d'ordinador i el teu món, els que no són d'aquest món sí que necessiten trobar-se i poden fer des de la Costa d'Ivori, va haver-hi fa dues setmanes la festa de Sant Valentí, de Carmestoltes, no, de Sant Valentí, que era de, la festa d'iOS de Sant Valentí, i era la comunitat de Costa d'Ivori. Que la van fer, és a dir, que sí que es troben i fan coses al marge de... Podria ser que el podríem dir que som una canya del Barça, que fan des de dinars fins a veure el partit, doncs, nostres, des de... explicant què és iOS fins a fan una festa de Sant Valentí. És molt transversal tot plegat. Llavors, això és un projecte compartit que genera dinàmiques de treball col·laboratiu, d'equip, de fites, d'assolir resultats... Per tant, això desenvolupa sentiments de pertanyença. Sí. Soc, jo sóc d'iOS. Sí. No? Genera sentiments d'identitat. És una nova manera de ser ciutadà? Clar, és... O sigui, les comunitats del suport lliure, que a més aprofito ara per fer una falca, estan proposant... Hi ha una campanya per proposar-les pel Premi Príncep d'Astúries. I crec que si us llegiu la documentació està a la web del CENATIC, CENATIC.org, i crec que és el que dius tu justament. Estan proposades pel Príncep d'Astúries, però tot això, perquè es gestionen, primer que és una cosa que trenca fronteres, és a dir, tinc llistes de correu on el noi d'Iran diu una cosa, respon al noi d'Israel, respon al noi d'Iran, això si passem a la vida real, potser és impossible, o és molt difícil, és a dir, trenca qualsevol tipus de fronteres de... Ho jugo amb el d'abans de l'administració, amb els teus paràmetres, amb l'experiència que tens d'aquest fenomen, per tu participació ciutadana què és? Per això, participació ciutadana és que tothom s'ajunti, tothom va i tothom treballa amb objectiu comú i sense tenir... Jo sóc fill de Figueres. L'Ajuntament de Figueres, quan diu participació ciutadana, si tu ara fossis regidor de l'Ajuntament de Figueres... No ho sé, què diu... Fossis el responsable de participació ciutadana? Dic que Ajuntament de Figueres perquè jo en sóc i dubto que hi hagi el regidor d'aquí. Com es genera participació ciutadana? Vull dir, un municipi que té paus i aleixos que tenen ganes de fer coses i que tenen aquest substrat de vida digital, de coordinació digital, de treball amb equip digital, com... L'Ajuntament de Figueres hauria de tenir dues visions, no? Una que seria... tirar pel cantó digital per intentar el pau i l'Aleix, i l'altre que hauria de ser, està clar, pel cantó analògic, no? Podem... O sigui, també és un error això, ara potser també em tiro pedra sobre la meva taulada, però el que dèiem de que tota l'educació és digital o és analògica, tampoc podem